I com comencem? Pues tio, llançant-nos i ja està. The Chuscos Podcast. In the ghetto, I wanna fuck you. In my car, I wanna fuck you. With a dildo, I wanna fuck you tonight. Benvinguts al primer podcast de The Chuscos, un món màgic de fantasia en el qual anem a veure què passa si intentem fer un podcast. Bàsicament és això. Aquí estem en Raimon i en Jaume, germans nascuts cada un dia diferent de la vida. No sé si comencem molt bé, estem desentrenats de fer shows. Estàs aquí, Raimon? Sí, em sembla molt penós que no confies en tu mateix. Per què? És molt trist. Perquè no confiï, per què? Home, si un bon comunicador ha de transmetre confiança fins i tot en la seva penositat. Ja, però és que no tinc experiència en fer podcast. Com que no, tio? Ja portes no sé quants amb el Jacint, amb els Sí. rotllos. Però ell és el presentador, quasi sempre. Portes tota la vida fent ràdio, Jaume, des que eres petit, amb cintes de caset. Quins rotllos em pots explicar a mi? Portes tota la vida fent vídeos de YouTube, has fet espectacles en directe 50 o més. De què em parles? Sí, però... Estàs borratxo de tonteria o què et passa? Sí, però bueno, és igual. Excuses vàries. Exacte. Gràcies. Sí. I ara estem fent el primer programa pilot, o episodi 0, o com li vulguem dir, sí. Que no sabem ben bé encara com serà aquest programa. Però a mi ja m'agrada que sigui així. De fet, no sabíem si fer-lo... Com que tenim aquesta audiència tan milionària a Latinoamèrica, anàvem a fer-ho en castellà. Però ha sortit així? Però clar, és que sempre que fem els shows aquí a Barcelona, sí que és veritat que fem les cançons, la majoria en castellà, però sempre presentem en català. Sí. Així que surt una mica... Després, ara estem parlant, perquè estem parlant, i parlem en català, però si en algun moment ens dona per cantar, per exemple, hola, bon dia... Home, o si ens ofereixen un bon fajo de bitllets, jo me vendo, Sí, molt bé. Doncs, per exemple, jo vaig a recitar Els Segadors, Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena, però si ho faig cantant em sortirà així. Catalunya triomfante volverà a ser rica i llena. Veus? Hòstia, és el que em passa. A la que em poso a cantar, se'm posa en castellà. Hòsties. Sí. Però no, també tenim cançons en català, Tenim aquesta tan maca. Només va ser una nit, i la ranxera d'autoajuda. Escolta, una cosa, una pregunta, sí. Per no agobiar l'audiència amb la meva tos, puc ficar el mute quan tu estàs parlant? Pues no ho sé, imagino que sí. Prova, a veure. I digues coses, posa el mute i digues coses. És que no sé, no veig que pugui ficar el mute. Veig que hi ha un micro aquí. Sí. Si poses sobre del micròfon aquest que hi ha aquí, posa mute. A mi no em dona. A mi sí. Vaig a posar el mute. Jo no et sento ara, I segur que Doncs sí, ha funcionat el mute. Però a mi no. En el meu no em deixa fer-ho. Fes-ho, apreta-me a mi ara. Et puc posar jo el mute. Clar, ets tu, però... tossirà. Doncs quin gustasso poder-te posar el mute quan vulgui. Sí, però... Has vist que hi ha una maneta que pots demanar el torn? Sí, però tampoc em deixa apretar-la, no serveix de res, estan totes dues en blau. Igual és perquè jo estic logat i tu no. Doncs podria ser. No ho sé, però ja solucionaràs el tema. Sí, són coses tècniques, què hi farem? Sí. Bueno, si ens senten tossir, que sàpiguen que així és la vida. Sí, no passa res, tu tus, però intenta apartar-te del micròfon. No, Raimon, aparta't del micròfon. M'ho quedo dins el moc? No, home, que m'ofego. No, però no crec que sigui... A veure, sembla una pel·li d'Adam Sandler, això, ja. Bueno. Has vist l'última? Sí, semblava que començava bé, però després és fluixeta. Però és més digne que altres, no? Home, i tant! Sí, dintre de la merdota que ha fet aquest tio. Ha fet obres genials, obres mestres, grans merdes, i cosetes interessants. I aquesta és una coseta interessant. Bueno, ja la miraré. Encara no... El Jacint Casademont deia que era boníssima. El Jacint Casademont s'ho ha de fer mirar. Com Little Nicky, 50 primeres cites,
La del Click i potser fa temps que no la veig, la d'un padre, la primera aquesta més quan era molt jove, un padre genial o no sé Un padre Napur? No, això és veritat, un papa genial, sí. Sí, aquesta recordo que em va agradar quan la vaig veure però fa molts anys, la vaig veure al cine, o sigui que no sé si ara m'agradaria. Ai, sí. Bueno, a mi jo crec que era de les més bones, també. I que no és seva, però també és veritat que en la pel·li que hi ha agafat d'un tio que jueu, que compra i ven diamants, no sé, que demostra que és un bon actor. Que si però aquí estava enfadat perquè va dir que... Això m'ho han dit, no sé qui m'ho ha dit, que com que no li havien donat els premis, no sé què, o no l'havien nominat, o no sé quina cosa, que no li havien reconegut el bé que ho havia fet els crítics o alguna cosa, s'havia cabrejat i que ara faria la pitjor pel·li de la història, que en principi era aquesta, la de Halloween. Que faria la pitjor pel·li que fos capaç de fer. I sembla que li ha sortit aquesta de Halloween, que tampoc és tan dolent. Li ha sortit prou bé. No, sí, però bueno, la intenció està allà. Segur que la intenció no és perdre diners, o sigui que ha donat el que el públic li demana. Jo vam començar-la a mirar amb la mare i només comença a vomitar dalt de la bici i ja me la va fer treure. Però només és aquesta escena, no té coses... Sí. A vegades es flipa amb les coses guarres, però en aquesta no, només té aquest moment i poc més. Bueno, ja seguirem. I, bueno, havíem dit que parlaríem de notícies d'actualitat, el qual, amb un podcast també... Jo crec que prefereixo parlar del que ens roti. Ara mateix ha sortit el Sadler i mira que maca que ha sigut la conversa. Sí, doncs sí, perquè les notícies d'actualitat ara mateix, que tanquen els bars, seria el més preocupant. Sí, que em deixen sense feina, a mi. Sí, vaja. Jo ja estic sense feina, però no passa res. Estic preparant-me per triomfar en diversos aspectes. Un d'ells és el fer aquest podcast, que ens pot portar a l'èxit mundial. No? Sí, però jo crec que l'èxit ha de començar en un mateix. Tu t'estimes? Sí. Últimament no em toco gaire. Veus? És que només entens estimar amb el sexe. Aquest és un dels problemes que tens. Vaja, és veritat. Tu et respectes? Sí. Sí? Més o menys. No ho sé. Com se sap si un es respecta? Bueno, doncs si no s'odia un mateix és que es respecta. I com ho sé si m'odio o no m'odio? Com puc notar si m'odio? Quines senyals hi ha? Si dius que ets tonto, que no t'enteres, que no sé què... Bueno, aquestes coses que ens diem a nosaltres mateixos. I que potser ja ni ens les diem. A vegades sí que em dic tonto. Ai, que tonto, no sé què. Una cosa és puntualment i una altra cosa és que sigui part del teu caràcter, de la teva personalitat. Aquí és on està el símptoma preocupant. No, però a més sempre que em passa intento que no... Intento dir-me em renyo, que també està malament. Ja estàs fent el que parlem. Per exemple, dic, hòstia, que tonto ets, Jaume, i després dic, no, gilipolles, no t'has de dir tonto, saps? I així pots seguir tot el dia. Sí. Bueno, de Xuscos tenim diverses cançons que els nostres fans... ara fa temps que no toquem en directe. Quants anys deu fer que no toquem en directe? No ho sé, tio. Si em dius 5 et crec, si em dius 3 et crec... No ho sé. Jo crec que 3. Jo crec que uns 3 a l'estiu de fa 3 anys. O 2 anys i mig, no arribarà encara a 3. Si no comptem allò, els cenes familiars de Nadal... Sí, veritat. Allò deu fer 2 anys? Sí. No ho sé, vaig penjar el vídeo. No fa tant que vaig penjar el vídeo al canal de Xuscos, que està una mica agonitzant el canal. Ho vam deixar just. Vam deixar de fer concerts quan estàvem a punt ja de començar a anar a teatres. No sé, a triomfar, però anar a teatres on van gent ja conegudeta i estàvem a punt, ja en teníem propostes. Pues sí, a veure, un momentet, de Xuscos, estic mirant a veure el nostre canal. Tenim el canal Jaume's Club, que és on va néixer... Ui, espera, que he activat un vídeo de Xuscos sense voler. Tenim el canal Jaume's Club, que és on vam començar a posar vídeos, i després vam fer aquell altre, que és el de Xuscos, ja per personalitzar-ho només en aquell canal, que tampoc no sé si va ser una gran idea. Però bueno, allà està, no? I no és un canal que haguem cuidat gaire. Tenim 317 subscriptors només en aquell canal. I el vídeo de... Tot ja, del temps sí, segur. El vídeo de Que te den
És el que vaig penjar d'aquell dia nadalenc, que vam fer concerts. Sí. Fa 5 mesos que ho vaig penjar, però ja l'havien gravat feia 1 any i mig. Hòsties, tio. Trigaràs tant amb la producció d'això? D'aquest podcast? Què vols dir? No, això ho farem de seguida, no sé. L'únic que hem de posar una miqueta de musiqueta i ja està. Li preguntaré al Jacint com ho fa, perquè jo no tinc ni idea. El típic... No sé ni amb què edita els podcasts ni res, però bueno, ho intentaré. I si aprenc a fer-ho, igual el Jacint ja m'encarregarà d'editar-ho jo. O sigui, mala cosa. Mala cosa, sí, millor que no ho senti, això. Sí. Pues, a veure, les últimes coses penjades en aquest canal de Xuscos era la cançó Que te den, que ens van gravar allà per Nadal amb els cosins. Després, l'actuació al castell de Palau de Plegamans, això va ser fa 5 anys. Aquesta actuació és de les que guardo a la memòria com un bon record. Un bon moment pels Xuscos. Els nostres fans que van poder-ho veure. Va estar guai perquè no hi havia cap amic nostre, tothom era desconegut i hi havia un públic molt gran, el lloc era gran. Allà com a mínim cabien ple, el ple de persones sentades i algunes de peu tal, com es van quedar al final. Jo crec que 100 persones podrien caber tranquil·lament, no? Jo anava a dir 200. És que jo m'he quedat curt expressament per no flipar-me, però sí, por ahí, o més, sí. El lloc era gran. Sí. I després teníem la cançó del Cántico del Guerrero, que la vam pujar, però no està del tot encara acabada. Bueno, jo tinc una cançó que es diu Me la pelo. Me la pelo. Que Aquesta és maca, no? És molt maca i... Ah, per cert, tinc una notícia per tu que no t'havia dit. Te la donaré com a primícia aquí en el podcast. Estem invitats a cantar en la boda del nostre fan número 1, Sam. Ah, i quan es casa? No sé, d'aquí uns mesos. En ple virus? Sí. Es casa amb els virus? No sé, potser no. D'aquí uns mesos, qui sap, no? Potser només estem amb els marcianos i el reptiliano. No ho sé, perquè diuen que Austràlia no matarà turistes fins d'aquí 1 any i mig. O sigui que aquests ja veuen que això va per llarg. Els australians són gent... Estem invitats. I jo tinc aquesta cançó que es diu Me la pelo pensando en tu novia. A veure, no sé si ho tenia apuntat, això. O sigui que pot ser un bon moment per gravar-ho, no? O sigui, gravar aquesta cançó en una boda i publicar-ho ens pot donar una certa autenticitat, no? Però que I dedicar-li al nòvio i a la nòvia. Ah, la cançó la vas fer per ell, no? Sí, per ells. No, per ell, no, per ells. Per tots dos. Que maco, no? Que romàntic. Sí. Vols que te la canti una mica, l'estribillo? Si t'atreveixes, endavant. Me la pelo pensando en tu novia, me la pelo, no es ninguna broma, va en serio, me la pelo. Però hi ha molta més lletra, hi ha més xitxa. Ah, però ja sembla que té drama, té emoció, humor. Sí, està molt bé. Bueno, no sé, l'humor si el trobaran, ells. Sí, home, i tant, me la va demanar. És una cançó feta per petició d'una broma que va sortir en un bar prenent cervesa. Ah, sí? Sí, i em va demanar que féssim que la fes, que la idea era boníssima i jo vaig dir, vale, quan em vingui la inspiració la faré i la vaig fer ja fa 2 anys o així. Ell l'ha sentida? No, la sentirà per primer cop a la seva boda. O al podcast si l'escolta, no? Però no, en el podcast no li diré. Perquè no, vull que la sentir per primer cop a la boda. T'ho imagina't el vídeo, la reacció, pot ser boníssim. Sí, ja, però clar, aquest podcast el posarem a les xarxes socials, igual li dona per escoltar-lo. Jo no li diré. Bueno. Més que res perquè em reservo aquest moment. Aquí, revisant arxius, tenim xuscos, cançons i idees. I diu, una que diu No soy nada. Aquesta no sé si ho vaig apuntar jo o tu. No soy nada. I diu així la lletra, que està una mica... Hòstia, sé que hi ha coses molt cutres, vigila'm que llegeixes. Diu, cuando estoy sin ti no soy nada. O bueno, soy algo. Algo debo ser. Un organismo respirante. Pero no me siento gran cosa porque tengo un complejo de inseguridad que te cagas. Soy el antimacho alfa. Soy un macho alfalfa. Soy un macho alfalfa. Això devia escriure-ho jo. Sí, está claro que sí, desde el principio. Y resulta que siempre estoy sin ti porque tú odias a los tíos inseguros y a los inmaduros y no soportas a los quejicas, así que de hecho llevo años sin ti. Solo soy un macho alfalfa, pero me gusta serlo. A la puta mierda todo. Així acaba. Al final és el millor. Una altra. Diu, idea, si no me importaras no te estaría cantando esta puta canción. Valora el esfuerzo que hago.
Això no sé ben bé. Falta un zorra, ja, tio, quin to més agressiu. Sí. Això no sé, ho vaig escriure el 22 de novembre del 2018, devien ser temps tempestuosos per mi. Joder, sí, és que en el to ja es notava. Després aquí tenim de Chuscos, Let Me, by Raimon. Ah. Una bonica melodia, la posarem, que se senti. A veure. Això és del musical de Superport. Ah, sí, era per al musical de Superport. Que maco. Ostres, seria bo que si algú tenim dramaturgs o algun director de teatre o actors que vulguin apuntar-se a aquest projecte que tenim, el musical del Superport, doncs ja saben on estem, no? Que ens ho proposin i podem muntar alguna cosa xula. I negociem i parlem. Sí. Vale. Després tenim aquí un altre... Espera, llocs on tocar. Teníem apuntat a un puesto que es deia de l'Abuela, ja no sé ni on estava. Però per què estem repassant la gent de Xusca aquí en el podcast? I de la Cueva del Lobo. Bueno, trobo que pot ser curiós per als nostres milions de fans, no? Home, sí, però és que ara mateix està sonant molt avorrit, tot. Sí? Sí, és com si els hi parlessis del que has comprat, però no una estoneta, no? Portes una bona estona parlant de tota la compra, sembles la típica iaia que t'explica tot. A vegades. Ja, doncs mira, encara faltava bastant. Sí, ja per això et tallo. Prefereixo seguir parlant de l'Adam Sandler, tu, que és més divertit, criticar-lo i alabar-lo, perquè ja et dic, en aquella pel·li ho fa de puta mare, que a mi em va sorprendre, molt bona. Però fa de retrasat, no? No, la pel·li que no li van nominar. Ah, sí. Pensa que deies que ho feia puta mare de retrasat. Dic, sí, sempre ho ha fet. No, en aquesta ho fa exageradament malament i expressament, i ara entenc per què, quan tu m'ho has explicat. Ah, sí, era com fer, ja que deien que no havia actuat bé, doncs ara anava a fer la pitjor actuació possible. Sí, algo així. Sí. Sí, no, ara ho entenc perquè jo l'he vist en altres papers, sí, exagerats, però graciosos. En aquest el personatge no era tan graciós. Bueno, si vols... Sí, que tenia alguna cosa, és que tenia potencial la pel·li, tenia potencial, però és com si digués, voy a coger una pel·li con potencial y al final, a media película, la voy a convertir en algo soso. A mi m'agrada aquella que va fer de Hazme Reír, que semblava una miqueta molt... com ell mateix, no? Una miqueta. No me'n recordo aquesta, no sé si l'he vist. Era de monologuistes, d'un monologuista que entra en una crisi d'identitat o alguna cosa així, està trist i es vol suïcidar. Hi havia un pau d'aquests argentins que critiquen cine, no sé si és el que coneixem o un altre molt semblant. El del Te resumo unos más o un altre similar a aquest tio. Aquell és un geni. Sí, aquell és un geni. I hi ha un altre, em sembla, que és similar, o que no sé si és el mateix o és similar, que parlava d'Adam Sandler i deia per què l'odiava. I l'odiava perquè ell havia vist monòlegs seus abans de ser famós i abans de ser conegut o sent conegut i tal, i deia que allà demostrava que el tio tenia molt de talent i que després feia les merdes que feia al cine i per això l'odiava. Perquè el tio tenia molt de talent però feia merdes. Que no totes són merdes, però jo l'entenc perquè la majoria ho són. He trobat un article que ens diu que una promesa que va fer Adam Sandler donava a entendre que Hubie Halloween va ser feta amb intenció de convertir-se en la pitjor pel·li de la història. I aquí ens expliquen allò que et deia jo. Ell va assegurar que si no li donaven a l'Oscar per aquesta pel·li que va fer de Diamantes en Bruto, faria la pitjor pel·li de la història com a venjança. Pues la pot donar per consumar. Però no és la pitjor pel·li, no? No, però bueno, dintre dels seus objectius n'ha aconseguit varis. Una pel·li que ja et dic que semblava prometedora, no sé. Tenia pinta de ser una xorra. Ell intentava fer-la dolenta, però mira, li va sortir quasi bé. Sí, que curiós, no? Bueno, i quan l'han intentat fer bones, tampoc. Va com va. Ja et dic, jo no sé, no recordo més d'ell, però aquesta de la que dius tinc curiositat per veure-la, però aquella de la germana Bessona és que ni l'he vist, és que només l'anunci... Ah, no, que ja diuen que és la pitjor que ha fet mai. Sí, aquesta sí que crec que és la pitjor que ha fet. Déu meu, és que només el tràiler ja no em crida. Jo crec que a mi la que més ràbia em fa és la de Niños Grandes. Sí, aquestes tampoc m'agraden, i que facin una segona és com, hòsties, tio. També,
Hi ha una altra pel·li que no és d'aquest tio, però que també vaig veure la primera i la segona, perquè vaig veure que n'havien fet com 3 parts, i dic, bueno, potser estan bé. I dic, potser la primera no es van arrencar i a la segona s'han desmadrat més. I vaig donar l'oportunitat a la segona. Quina gran cagada, la de les ties aquestes que canten. Sí, com es deien? Jo tinc les 3, me les vaig comprar per Apple TV. Com es diuen? 5... Ai, no... Hosti, com es diuen? Que canten a capella i aquella noia... Sí, l'anglesa aquella. L'anglesa em cau simpàtica. Sí, és graciosa, però ja et dic que la pel·li... Després hi ha la gorda amb bromes escatològiques. No? Bueno, no sé... Sí, com que li donen el paper que li donen en el de Resacón a Las Vegas, però en tia. El paper de... Del barbut. Pitch Perfect es deia. Pitch Perfect, que Sí. en castellà era... Dando la nota. Dando la nota. Pitch Perfect, dando la nota. Bueno, la primera era simpàtica, la segona crec que baixa una mica i la tercera crec que encara baixa més. Jo és que la tercera ni l'he vist, però la primera i la segona són caca. Bueno, sí, totes són caca, però són simpàtiques més o menys elles, i per això, no sé, me les vaig comprar. Sí, mira, les actrius així a lo loco. és el que cridaven, més que la pel·li. Però... Però aquestes no tenen res a veure amb l'Adam Sandler, no? No, però ja que parlàvem de la Sòfia... Sí, doncs... home, parlant de basòfies, últimament he vist alguna que no m'ha agradat gaire, que jo li vaig ficar, no sé si un 4, o sigui, ha de ser dolenta, perquè jo saps que acostumo a posar Sí, és bastant generós. bones notes. A veure, deixa'm pensar, va ser una pel·li, no sé si del Netflix... Sí, Vampiros en Brooklyn, o alguna així, o Vampiros en el Bronx, una cosa així. Aquesta va ser. És com... Està plena de bromes o idees copiades, homenatges, idees, no sé, copiades de molts llocs, una mica Jóvenes Ocultos... Sembla molt també Stranger Things, aquest rotllo de Stranger Things, i no me'n recordo què més, la veritat, però mentre ho veia sí que vaig veure ple d'homenatges a coses. Li dono un 5, un passable. Saps quina té pinta? He vist més de la meitat, però la vaig parar, però no perquè no m'agradés, sinó per coses de la vida. Està a Netflix i és una que és com una espècie de paròdia entre Resacón en Las Vegas i Los Juegos del Hambre. Resacón en Las Vegas i que és una de riure. Sí, és una d'aquestes de riure, de paròdia, però que jo la vaig posar pensant, bueno, a veure, si em fan riure una vegada o dos ja és un èxit. Sí, ja es diu Los Juegos del Resacón. Sí, doncs a meitat de pel·li ja m'havien fet riure 4, 5 o 6 vegades i alguna tonteria d'allà que no et fa riure però que et fa somriure per dins. O sigui, sí, a part que no només surten els de Resacón, també surten diversos Johnny Deeps, que és un altre grup que lluiten entre ells. Hòstia, que raro. També surten l'oso aquest, el Ted, una versió del Ted així, i diverses coses rares, i zombis, i la de Carrie. No sé, surten diversos, així. Bueno, veig que té crítiques nefastes. I ties amb tetes. Ja, surten ties amb tetes. Pensa-ho. Bueno, totes les ties tenen tetes, no? Però ja surten a l'aire, fresques, com hauria de ser. Ja, però si mirem una pàgina Pornhub o alguna així, ja però és que no, però per què s'ha de considerar això porno? Els tios en Instagram ensenyen les seves tetes, perquè les ties no? Perquè hi ha una censura. Exacte, és superabsurd. Sí. I al cine fa molt que no vas, tu, no? Pues no sabria quina és l'última que vaig anar, la veritat. O sigui que jo sí, l'última que vaig anar va ser Greenland, el último refugio, de que ve un meteorit i ens mata a tots. Bueno, sí, original. Està bé. Té original que sembla que no tenen massa pasta pels efectes especials per dedicar-se a destruir-ho tot i aleshores se centren una mica més amb els personatges. I això és el que tenia... I està bé que no siguin superhéroes, que són com gent normal que té problemes i que la caga diverses vegades. Això està bé. Després no sé què més dir-te. He vist la pel·li El diablo a todas horas. Aquesta estava xula.
Però, bueno, si parlàvem de Bodrius, diré que... Babysitter 2. Babysitter... No l'he vist, la primera. La primera estava guai, a mi em va agradar. La segona tenia pinta de que podia estar guai, però em va deixar una mica... No tant com la del Ben Sandler, aquesta de Halloween, però o sigui, li donaria un 6, però per simpatia li donaria un 6, perquè la primera em va agradar molt. Però és de riure o és de terror? Bueno, és de gore, de gore graciós. I has vist tu Feliz Día de tu Muerte? Sí. A mi la primera em va semblar superbona, o molt bona. A mi em va semblar que estava bé la primera. I ara he vist la segona, que està, em sembla que a Amazon Prime. I la segona fa por, no? Ja. Baixa molt el nivell, li dono... Si l'altre li vaig donar un 8, aquesta li dono un 6. És un rotllo Destino Final, que la primera està bé i després les altres és... En realitat comença molt bé i és una mica com Regreso al Futuro, que es mesclen també... Quan Regreso al Futuro 2, que utilitzen escenes de la primera i es mesclen amb les noves, sí, clar. Això ho fan molt. Però clar, ja comencen a explicar per què va passar i li donen un toc potser massa de comèdia juvenil entranyable, massa exagerat. I sembla que no saps si estàs veient això o Glee. És una cosa que dius... És que no deixava de ser una pel·li d'aquestes d'adolescent. No sé, sí, però aquí era massa, s'han passat amb el to adolescent, exagerat, i moltes bromes tontes. La primera crec que tenia un bon equilibri entre rotllo Viernes 13, assassins i tal, i diversió. Sí. Però aquesta no. Però bueno, parlant d'aquest tipus de pel·lis, ara també me'n recordo que vaig veure al Filmin una que es diu Quizás tu eres el asesino. Aquesta està molt xula. Doncs això, tracta d'això, un paio que es troba enmig d'un campament ple de sang i tots els seus col·legues morts, com si fos Viernes 13, al mateix ambient, i truca a la col·lega, una amiga que està treballant en un supermercat, i li comença a explicar tot el que està passant, i l'amiga pues, li diu, oye, pues, igual eres tu mateix el que els ha matat, i a partir d'aquí es comença a desentrellar el misteri de què ha passat. Em va semblar bastant divertida. Molt bé. Me l'apunto. Sí, apunta. A part d'això, vaig veure la pel·li del Pau Donés, aquesta Testament. Sí, jo tinc ganes de veure-la. Trista, però bé. En realitat, quan porta mitja pel·li ja ha dit tot el que volia, bàsicament. L'altre sembla més com allargar. En mitja hora el Pau Donés ja ha dit tot el que volia dir. I després la resta és més... L'altre estirant-li una mica a veure la corda, però bueno, molt trist, la veritat. Segur? No sé, jo no estic segur que sigui tan trist. No l'he vista, però... Bueno, no, intenten no potenciar el tema de llacrimogen. Però bueno, és trist. Quedes una mica... Surts tocadet de veure la pel·li. Però no crec que sigui la intenció del Pau Donés. No ho és, però tu el veus, només la primera imatge només aparèixer que està extremadament prim. Això es veu en els trailers. Molt més que... Bueno, sí, clar, però si no ho havia vist. Però el primer impacte... I parlant així amb aquella veu... Sí, a més que no té la veu normal, està més fotut. Sí. Clar, no té forces ni per la veu. I quan comença a parlar del tema de que, bueno, d'això, que sap que es va morir i tal, doncs et quedes com mut. I després ja et poses una miqueta més rius i tot, algunes coses que diu. És que, clar, tu ja saps que jo i la mort, jo no sé, d'algú que a mi sempre m'ha agradat parlar-ne, encara que també em remogui coses i em faci sentir, no sé, incòmode en coses, però sempre ha sigut un tema que em sembla una tonteria amagar-lo, que és una cosa que s'ha de parlar i que em sembla, doncs, jo què sé, un gran regal que ens va fer abans de marxar, parlar sobre aquest tema i com ho estava visquent una persona que realment sabia que en una setmana o pocs dies anava a morir. I què deia i què feia i com vivia, doncs em sembla interessant, no sé. I el tio disfrutant de la vida dintre les seves possibilitats i dintre de la putada. De les petites coses, com la cançó que canta. Sí, la cançó al final es queda al cap, també. Sí, té cançons molt bones, aquest tio. A mi la d'Humo, Grita i vàries, no? Però aquestes són potser les meves preferides. Humo està molt guai. Humo m'agrada molt. Ah, sí, Humo està molt bé. I la d'Agua i Set, aquesta? Sí, les clàssiques també, home. I la flaca és que... Sí, la clàssica. Ja per què dir-la. A mi m'agrada la d'Oscuro, també. Sí, no, en té vàries.
Què més té? Ja posats? L'altre dia vaig estar escoltant Navari. La de Petinto també té, la de Petinto. Ah, sí, a lo loco. A lo loco. Amb la Cereal Crew. I Agua l'has dit, no? Sí, no l'has dit tu, però sí, ja s'ha dit. Ah, vale. Déjame vivir també estava bé. Aquesta potser no l'he sentit, ja la buscaré. Jo crec que sí, la sonarà quan la sentis. Després, un petó pel senyor Sant Pau Donés. Sí, la veritat que el veus a la pel·li i dius aquest tio és el nou Jesucrist o alguna cosa. Sí. Per mi... Per les coses que diu. Per mi no sé, és una que d'aquestes històries que passen a la vida i que la gent li dona importància i que a tu casualment doncs, també et toquen. Sí, noi, sí. Bueno. Em sembla molt important parlar de la mort. De fet, faria un podcast sencer de parlant de la mort i de les experiències de la mort i tot el que puguem dir sobre la mort. Bueno, també ens va deixar el Mini de l'Astrolabi fa poc. Sí, hòsties, però quan fa d'això? Ja fa un any, no? No fa tant, no? No fa tant. No ho sé, la veritat, és que ha passat volant, però jo crec que fa només uns pocs mesos. No sé, però sí, també un petó per ell, perquè va ser el primer... Ens va obrir les portes al primer show i sempre ha sigut molt agradable i molt amable amb nosaltres i jo sé que em consta que amb tu encara més perquè vau tindre més relació, tu vas anar molt més a aquell bar que ella. Que ja anava només per tocar, quasi. Sí. Però sempre era una persona d'aquestes que estaves al seu costat i et senties a gust, no et senties... Fa 5 mesos que va morir. Sí, un petó per aquest. Fa poquet. També, i pels seus estimats. Però sí, la veritat. I ara no sé què hi ha, no sé si l'Astrolabi encara existeix. L'Astrolabi com a tal no, però no sé si encara hi ha un bar allà. Jo crec que sí, que encara hi ha un restaurant. No sé si amb tot aquest rotllo del coronavirus també... Se'ls hi anota la puta? Sí, perquè és que... No sé. Tu què penses d'això? Creus que hi ha una conspiració xunga darrere de tot això? Té raó Miguel Bosé? Home, el primer que hem de tindre clar tots és que creiem el que creiem, encertem o ens equivoquem, però són creences, no en tenim ni puta idea. Que creiem el que creiem són creences. Sí, clar que sí, i que encara que encertis, moltes vegades tenim tendència a recordar les que encertem, segons el tipus de personalitat, al contrari, només recordes les que t'equivoques perquè ets un pessimista, o recordes només les que encertes perquè ets un tio que vol creure que ho sap tot. Però tenim aquesta tendència a oblidar, a omitir les que encertem si ets pessimista, les que t'equivoques si ets optimista, per fer-ho bàsic. Però, bueno, tot són creences, i des de la meva pròpia creença crec que tot és possible, que pot ser que hi hagi una conspiració, sí, però crec que més aviat és com una pilota que els hi arriba putant i que aprofiten la vinentesa per fer coses. Però no, tothom, tots, se senten tots en una taula i fan plans malèfics. Alguns ho fan. Alguns poderosos adinerats i polítics que estan com xavats i tot això, sí, també, segur. Però que no és tant ni tan poc. O sigui, que passa, però que moltes vegades creiem que passa més del que passa realment. Bueno, jo a vegades veig a la gent com se n'en fot del Miguel Bosé, que primer, el Miguel Bosé té pinta de que no està bé ara, que està passant un mal moment, que algú li passa greu, i no en plan de fotre'n d'ell, sinó que se'l veu que no està bé. És evident que Miguel Bosé, tu el veies parlant abans i parlava d'una forma intel·ligent i normal, i el veus ara i està li anat la pinça. És com si hagués passat per una apoplegia o alguna cosa. Sí, sembla que l'hagi donat un atac o alguna una embòlia. Sí, però també ho dic honestament, no sé el que li ha passat, però ho sembla. Bueno, hi ha qui diuen que com que estimava molt aquella noia, la Bimba... Hòstia, sí, és veritat, clar, la Bimba potser li ha fotut una bona hòstia. Sí. I després la seva mare també va morir, estava molt unit també, la seva mare. Va morir pel coronavirus, també. Sí. I també diuen que al principi es va bolcar amb els metges, infermeres, feia donacions de mascarilles, no sé, que estava com molt volcat a ajudar amb aquest tema, i després va fer com un canvi, un clic, que se li va anar a la pinça i va començar amb això. Però va ser tota una mica arrel a aquestes coses dolentes que li han passat. Però bueno, igualment, el que jo volia dir és que quan veig gent rient-se d'ell, també penso, bueno, és que a veure, tu t'estàs rient d'algú que tampoc saps si ell té raó o no la té. És que t'estàs rient simplement perquè diu unes coses
que és que no tens proves tampoc de que no siguin certes. Ell simplement està dient una sèrie de coses de que dubta d'això i d'allò, però els que afirmen el contrari només es creuen el discurs oficial, també. O sigui, simplement tenen tota la fe posada en el que els hi diuen fa poc del govern o dels... Sí, o dels periodistes i tot això. Sí. Aquest clima que creen una opinió, sí, el típic. Però fa poc jo no miro massa la tele i tal, em refereixo a temes d'actualitat, notícies i tal, ho miro de tant en tant pel que et convé, però per l'època en la que estem també, per el coronavirus. Però no ho miro massa, però fa poc vaig posar la tele així a l'atzar i a la primera hi havia un tio que ara presenta com un programa així d'actualitat, d'aquests que parlen amb polítics i tal, i li entrevistaven a un tio que deia diverses coses, no? I una de les coses que deia, parlo des de la meva horrible memòria, però venia a dir que molts dels casos que deien de coronavirus eren d'altres malalties i que també per al tema del coronavirus moltes malalties normals no s'estaven tractant i estaven entrant en el sac del coronavirus. S'inflaven les xifres del coronavirus. I ell portava dades i coses que deia que s'havien publicat aquí, en allà, saps, a llocs oficials. I en aquella puta taula de 6 persones, que en teoria són intel·ligents, periodistes, professionals o especialistes, el que sigui que haguessin invitat allà, l'única resposta que li van donar va ser dir-li negacionista. És l'única resposta que li van donar. En comptes de dir, no, vostè ha agafat aquests datos, però aquests datos són autèntics, però és que la seva interpretació no és la... No van fer això. Només li van dir negacionista. Cap dels 6 és que és el que passa moltes vegades quan... I és com, escoltin, si aquest tio s'equivoca, doncs demostreu-me que s'equivoca, però no li dieu negacionista perquè això no demostra res. Bueno, és això que... Quan algú, moltes vegades, quan algú diu una opinió equivocada o quan algú s'equivoca fins i tot amb una falta d'ortografia a internet o qualsevol cosa, el que fa molta gent és fotre's d'ell, riure-se'n o jo què sé, o atacar-lo. Amb la qual no aconsegueixes que la persona ni canviï la seva falta d'ortografia o la seva opinió equivocada, ni l'ensenyes a que aprengui alguna cosa. O sigui, la gent no és didàctica a l'hora d'ensenyar-te. Moltes vegades hi ha persones que no saben expressar-se bé. Jo soc una persona que si estic nerviosa no em sé expressar bé. I si estic calmat m'expresso molt millor i noto la diferència. I llavors, moltes vegades es fixen en això que tu dius, en els petits errors d'argumentari i en comptes d'estar amb la intenció d'intentar entendre. Intentar entendre no vol dir creure't, sinó vol dir dintre del seu món, de la pel·lícula que m'està explicant, doncs entendre'l, no? Igual que quan mires una pel·li d'un assassí que no estàs d'acord amb la seva política, però et fiques a la seva pell i l'intentes entendre, no? Com l'Hannibal Lecter o coses així. L'entens. En comptes de tindre aquesta actitud d'intentar entendre què vol dir i intentar extreure't el que vols dir a través de preguntes, buscant qualsevol error en el teu argument o en la teva forma d'expressar-te o en la teva pròpia confusió, que en aquell moment estàs intentant explicar alguna cosa que potser no has expressat mai i és la primera vegada que ho intentes expressar, i com que cometràs errors, doncs es dediquen bàsicament a buscar l'error, no a buscar el contraargument, no a intentar entendre què vols dir realment. Hi ha pocs periodistes que facin això. Sí. O entrevistadors en general. Sí. Tu el Jordi Évole creus que ho fa? Sí, a vegades el veig una miqueta... Sí, home, com tothom té els seus cantons, els seus punts secs, però el Jordi Évole és dels millors que he vist. Sí, jo crec que sí, que sap fer bones entrevistes. Per exemple, un que m'agradava molt, però en el seu nou programa no m'agrada, és el Risto. En les entrevistes que feia del sofà de Risto m'agradava la forma que feia les entrevistes. Els tractava bé, sí, però és molt orgullós. Però en el programa aquest de Tot és mentira, que al principi m'agradava, després he vist coses que també una vegada van portar un tio, que sí que potser el tio era un tio per deixar-lo retratat, però amb arguments i contraarguments, no en dir-li tonto intel·ligentment. És que estic segur de que, per exemple, en aquest programa del que et parlo, que van entrevistar el Roman no sé què, un tio de youtuber... sí, Roman... Ja t'ho diré, Roman no sé què. Aquest tio li tinc amor-odi, però la veritat és que és un tio que de tant en tant veus que persones que el tracten amb respecte, escolta i contraargumenta i no imposa la seva
I si són persones intel·ligents que també li contraargumenten de forma intel·ligent, doncs es calla i escolta i dona... Roma Gallardo, sí, bueno, és... Sí, té els seus moments i fa els vídeos amb certa massa ràbia, hi ha com massa ràbia. Sí, és un antifeminista. Sí, bueno, també és que hi ha feministes que és per tancar-les, però clar, ficar el sac a totes, però ell tampoc fica el sac a totes, simplement que té aquesta actitud de provocadora que per mi em sobra, no fa falta provocar. Les coses ja sembla Sandokan. Sí, però és que es veu que també li han passat coses. Segons ell, es veu que també l'han denunciat falsament i per aquí potser ve la seva ràbia. És una mica cunyau, no? A vegades. No li diria cunyada, perquè crec que aquest tio té prou intel·ligència per no considerar-lo cunyau. Sembla una mica Jesucrist cunyau. Però sí que potser a vegades tracta els entrevistats mateixos al carrer com si fossin tontos del cul i amb poc respecte. I això a mi això no m'agrada. És com dir, escolta... És que se li veu un ego com una catedral. Sí, aquest és el problema. Té més ego que músculs. I mira que el tio està fornit. És com un Jason Momoa, més o menys. Perquè va, tio. Més o menys, amb aquestes grenyes, la barba i tot catxes, sí. Has vist el Jordi Wild, aquest, alguna vegada, a YouTube? Qui és el Jordi Wild, aquest? Un youtuber català, però fa vídeos en castellà. Jordi Wild. Em sona. Wild, com de salvatge. Està catxes, aquest sí que està catxes. I aquest l'ha entrevistat, una entrevista li va fer de 2 hores o 3. I fa uns vídeos, el Jordi Wild jo diria que és el Pepe Navarro de YouTube. Perquè fa un canal de tot variat, entrevistes, no sé, parla de qualsevol tema, de ciència, de feminisme, de cabres, no sé, de tot. I en realitat ho fa entretingut dintre del que hi ha. Només li falta un Chris Pinklander i ja seria perfecte. Ara que has dit Pepe Navarro, has vist la sèrie La Veneno? L'estàs veient? No, perquè ho fan a no sé on. És una obra mestra, val la pena veure-la. De veritat? És una obra mestra, t'ho juro, per Déu. En sèrio? Sí. Però on ho veus tu, això? Bueno, xanxullets. Ja, això és Antena 3 privada o alguna cosa així. És a 3 Media o alguna cosa així, sí. A 3 Media que es paga, no sé si 4 o 5 euros al mes. Sí, però hi ha formes i hi ha fórmules. Ja, doncs això no podem dir. No, jo dic que hi ha fórmules, però que no, home, hi ha formes de matar, jo no dic que ningú mati a ningú, però... Hi ha formes com ara pagar la subscripció. Exacte, fórmules i formes. Però o anar a casa d'un amic que ho paga. Això també és veritat. Per exemple. Bueno, doncs... jo crec que podem anar... No sé si anar tancant ja el programa, tu què dius? Home, no sé, portem quasi 3/4. Sí, 3/4 d'hora, posarem una cançoneta de xuscos al final, no sé. Quina t'agradaria que poséssim per... Que amb la primera temporada de Maleïts Malparits vam ficar a cada episodi una cançó de xuscos. I no està mal, la idea em sembla bona, crec que podríem repetir-la. Però si vols comentem una miqueta alguna sobre la cançó, sobre com la vam inventar o alguna cosa abans de posar-la. Doncs primer triem-la, no? Quina posem? Vale, anem per ordre, anem a veure, de xuscos. Anem a començar amb el disco. Tria. Doncs quina seria la teva preferida? No en tinc una. Jo no sé, realment les meves preferides són les que fan reaccionar al públic. Doncs podríem començar amb la de Clowns in the Closet i explica una mica com va sortir aquesta cançó. Bueno, aquesta va ser màgica. Hi ha un petit vídeo gravat i publicat por ahí també. Era un fi d'any, o alguna cosa així, Nadal, fi d'any, em sembla que era fi d'any. I estàvem, doncs ja havíem sopat, ja havíem pres el raïm, ja havíem begut el cava i totes les coses que s'havien de beure. Bastant, em sembla. Sí, però no anàvem borratxos, anàvem amb el contentillo pujat. I jo vaig agafar la guitarra i vaig començar a improvisar una mica i no sé, estàvem parlant mentre jo tocava, no tocava res, simplement tocava, anava fent, però parlàvem els tres i tal. I de sobte vaig començar a fer veu així com de... i amb el ritme que estava tocant, de sobte se'm va vindre tota una pel·lícula, no? Vaig començar a improvisar, van sortir 2 o 3 frases que ens va fer gràcia, que és el vídeo aquest que tens gravat, i després ens va vindre tota la pel·lícula de com ho interpretaríem, no? Que serien 2 parts. Però la lletra com la vam fer? Jo vaig improvisar tot això, i després no sé si després a casa vaig seguir improvisant, i després ho vaig compartir amb tu i ho vam escriure entre els dos. Aquesta és de les que no val la pena discutir qui l'ha escrit, perquè és entre els dos.
O sigui, té que ser el mèrit compartit, eh? No pot un destacar més. Sí. Per exemple, aquest Eden, que és un dels nostres hits, és meva. Sí. Completa. Aquesta vas fer tu sol, no? Jo solet, sí. Quan encara no existien ni els xuscos. No va ser amb els Moradín ni res d'això? Sí, a l'època Moradín, però la vaig fer jo sol. I el Moradín, que anaven de supertransgressius, els hi va semblar massa bèstia. Sí? Això m'ho havies dit, que el Moradín no s'atrevien a tocar-la, no? Sí. Que te den. Pues jo posaria aquesta, també, però bueno. Però és que hem dit lo dels pallassos, ara què fem? No, els pallassos. Però podem posar les dues, tenim temps. I tu què recordes? Com recordes aquesta cançó dels pallassos? Quins són els primers records que tens? Jo recordo això, que estàvem allà, no sé si era fi d'any o què era, però que vas començar a fer guatxo, i ens va fer molta gràcia ja només dir això, i sí, tu només deies era cantar com un pallasso, bàsicament. La gràcia, el que ens va fer gràcia era que vas fer una cançó de cantar com si fos un pallasso. I clar, un pallasso passat de voltes. I aleshores, clar, al pensar en com ho podríem cantar, jo crec que se'ns devia ocórrer, doncs i si fem que siguin dos que estan enamorats? No, és que això ja sortia a l'estribillo, t'ho estic dient. A l'estribillo ja sortia. Sí? Sí, ya sortia la frase aquesta de me he subido al metro, pero no sé, hace mucho tiempo que le quiero tocar. Tot això ja sortia a l'estribillo. Hòstia, doncs així al final el mèrit és teu, no? El mèrit de l'esperit de l'inici, però no, després l'havem construït entre els dos. No. Quan el mèrit és meu, t'asseguro que et fot un cop de cosa i t'aparto i et dic que és meu. Però aquí no. Sí, el foc, diguéssim, sí, el vaig engegar jo, però el menjar ben preparant els dos. I creus que és una cançó, no sé, maca? O sigui, què creus que pot pensar el col·lectiu de pallassos gais d'aquesta cançó? Poden sentir uns rats o més aviat es poden ofendre? Són uns pallassos, tio. Què importa el que pensin? No, també és veritat. Vale. Pues així que l'escoltem-la. Vinga, va. La cançó és una cançó per recolzar la lluita del col·lectiu gai pallasso. Sí, tinc la bocina per aquí. Clowns in the closet. Payasos en el armario. Hace mucho tiempo que la quiero besar. Hace mucho tiempo que la quiero tocar, pero está muy lejos, no sé cómo llegar. Me subió al metro y no sé a dónde bajar. Eres mi amigo, pero quiero algo más. Dame un besito, no te hagas de rogar. Suéltate los pelos y déjate llevar. Tengo una cosita que te va a gustar. Clowns in the closet. Let's go! Clowns in the closet. Let's go! Clowns in the closet. Let's go! Hace mucho tiempo que me viene detrás. Me ha llamado al móvil, no sé pa' qué será. Cha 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 cha. Me ha tocado el chirulo, no sé lo que querrá. No me lo pensaba que esto iba a pasar. Me siento muy raro, quiero experimentar. Ponme un cubatilla que me quiero entonar. Toca mi bochina una y otra vez más. Clowns in the closet. Let's go. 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 Clowns in the closet. Let's go! Clowns in the closet! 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 Let's go! Let's go! Aplaudiment ben merescut, sens dubte.
Doncs ha sigut un programa màgic, un primer intent a veure que si érem capaços de fer-ho. Jo crec que almenys hem sigut capaços de fer-ho. Una altra cosa és que sigui entretingut o divertit. Això ja ho jutjarà el públic i nostre senyor. Ok. Doncs algunes paraules que vulguis dir com a comiat? Pues no, que va. Vale, doncs Chachi. Bueno, una abraçada i tornem, no sabem quan tornarem, hem de decidir encara quan serà el programa, si serà cada 15 dies, cada mes, cada setmana, cada 2 dies. Ara amb això del coronavirus, si no fem cada setmana com a mínim, som un... Sí? Bueno, ja veurem. Sí, home, sí. Bueno, està bé, podem fer-ho cada Sí, setmana. si volem ens enrotllem. O sigui que no. I hi ha temes i temes i temes. Sí, se m'han al final. aparegut 2 o 3 mentre parlàvem. O sigui que... I si no, sempre podem tornar a parlar de l'Adam Sandler, Sí, que dona sempre tema. pot ser la muletilla Sí. eterna. O els telenyecos, mira, els telenyecos també m'agradaria parlar. Doncs apa, gràcies amics per escoltar-nos, beneïts sigueu tots en ordre alfabètic i fins aviat. Un petó.